És un orgull per la Cambra de Comerç de Girona donar aquests reconeixements, sobretot en aquesta empresa que fa 100 anys, Arnau Palou Perruquers, que està en aquests baixos del carrer Nou i que s'han anat adaptant al llarg de la seva història. També és un orgull perquè els baixos ja sabeu que a la ciutat de Girona molts d'ells estan traspassant de mans i ells han continuat amb tota la seva força, adaptant-se a la seva clientela i per molts anys sigui. Home, per nosaltres, jo sempre ho dic, que poder commemorar un aniversari, un centenari d'un establiment comercial a la nostra ciutat és una de les millors notícies que podem tenir com a Ajuntament, perquè al final els comerços centenaris són aquells projectes que tenen una base sòlida, que ens ajuden a que els carrers estiguin plens de vida, en aquest cas oferir un servei com una perruqueria en un lloc cèntric com aquest, i evidentment nosaltres el que volem és que el petit comerç, el comerç de la vida, es pugui mantenir, pugui continuar, pugui fins i tot créixer, no? I a nosaltres ens agrada sempre poder dir que som al seu costat, que tot el que necessitin hi serem i ens ajuden precisament això, al final a donar vida als barris i sobretot a donar una identitat a la ciutat, no? Que no siguem una ciutat qualsevol, sinó que el fet d'aquells establiments centenaris ens dona una identitat diferent i per tant ens dona un valor afegit a la ciutat de Girona. La Diputació de Girona jo crec que està molt bé que s'assumi aquest reconeixement a aquests comerços tan emblemàtics, històrics de la ciutat de Girona. Fer 100 anys, aixecar la persiana i a més amb la salut d'aquí d'Arnau, no? D'aquesta perruqueria, jo crec que és important aquest reconeixement perquè és una perruqueria que és passat, present i futur, perquè hi ha aquest relleu amb l'Arnau i amb la mare i aquestes fotografies que ens han anat ensenyant, i jo crec que és molt important que la ciutat de Girona, la gent que ens veu, sobretot doni vida al comerç, perquè si dona vida al comerç, dona vida a la ciutat. I per tant, entre tots ho hem de protegir i és quelcom que les institucions podem fer aquest reconeixement, però qui entra cada dia a les botigues són els ciutadans. Jo vaig començar amb 13 anys a l'Argenteria, que era allà on vam començar primer. Jo vaig treballar aquí, quina edat tenia, Arnau? No sé, perquè hi vaig estar uns anys. Fins que tenia, no sé, 68 o 70 anys, perquè venia estones, perquè el meu home ja era jubilat. I llavors, vaig anar-hi vinguent els dies que podia i venia, i fins, no sé, molt de temps, Jo era la tercera generació, el meu avi va ser qui va començar, jo no el vaig arribar a conèixer, una persona, pel que tinc entès, molt idealista i molt entregada a la seva professió. Llavors els meus pares, que feien una parella, un tàndem perfecte, la meva mare tenia una gran creativitat artística i el meu pare va tenir una capacitat per veure el negoci com la part empresarial, diguem-ne, que en aquella època no era gaire habitual.